Sembra Llibres és una editorial que van publicar el primer títol en el mes de març de 2014, va ser la novel·la Totes les cançons parlen de tu, de Xavi Sarrià, que és soci també de l'editorial, i el nostre catàleg està format per títols de narrativa contemporània, tant ficció com no ficció. Només tenim, està tot el catàleg estructurat en una única col·lecció en la que combinem obres que pensem que ens ajuden a reflexionar sobre el present. És un catàleg centrat en llibres d'actualitat i, tot i així, de tractar els temes d'actualitat, també hem incorporat llibres clàssics. Tenim una sèrie de clàssics, entre ells el Llibre de les bèsties de Ramon Llull en versió de Roca Sagran o La metamorfosi de Kafka, que són llibres que pensem que també tenen una lectura actual, com també ho té, per exemple, Acte de violència de Manuel de Pedrolo, que és un autor que ha entrat també a formar part del catàleg de Sembra Llibres, cosa que ens honora molt, igual que autors com Roald Dahl, amb el qual celebrem el centenari del naixement, amb una sèrie de títols que estem publicant.